Benvinguts a Una mar de contes. Les històries salades pels infants, els nins, els xicotets, els fions, els nins, les nines, bé, en definitiva, els petits de cada casa. Avui, la gent de mar, us mostrarem que ens agrada jugar. Bé, ja sabeu que ens agrada jugar amb les paraules, però amb les mans també. I no només amb les mans, sinó amb el palmell, amb els dits. Així que pareu bé, atenció, perquè us mostrarem un seguit de jocs que podeu repetir a casa amb la família o tornar a jugar amb els amics. Ja veureu que bé que ho passarem. I passar-ho, passava una estona un mariner. Ell s'havia entretingut a comptar els dits de la mà. En teoria, si 5 dits i 5 dits fan 10 dits, ell, quan els comptava, en una sola mà, no li resultava. Comptava 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. I no n'haurien d'haver-hi 9, n'haurien d'haver-hi 10. Amb un company seu li va preguntar, i ell tampoc ho sabia. En teoria, si 5 i 5 fan 10, quan comptava els dits, li haurien de sortir també 10. Però no, i en lloc de 10, li resultaven 9. Aquest parell competeixen per tot, i fins i tot si juguen diners. I quan no els volen pagar, paren la mà i canten ralet, ralet, pica dineret. A vegades discuteixen per poca cosa. Per saber qui guanya i té la raó, juguen a pedra, paper, tisora. Amb el puny tancat és una pedra, amb els dits estirats és el paper, i amb 2 dits encongits i 3 estirats és una tisora. I heu de saber que el paper guanya la pedra, que la pedra guanya la tisora i que la tisora guanya el paper. I per jugar has de cantar la cantarella. Pedra, paper, tisora, 1, 2, 3, ja! I ja veieu qui va guanyar. De jocs de mans, a part per habilitats i de competició, n'hi han que són màgics. Necessites una mica de perícia o una mica d'habilitat per realitzar-los, però sempre fan passar una bona estona. És ben bé que aquest parell de mariners discuteixen tot el sant dia, inclús per saber qui decideix. Ells s'ho juguen a un combat de polses. Si no hi heu jugat mai, és molt senzill. Poseu un ring o un espai on poder fer la competició i sense torçar gaire la mà de l'oponent, veureu quin combat realitzareu. I qui guanya, convida l'altre. Les mans ens serveixen per recordar-nos dels mesos de l'any, perquè n'hi ha uns que tenen 31 dies i altres mesos de l'any que en tenen menys. Així doncs, amb el puny tancat i anomenant els mesos de l'any per ordre, els mesos que queden a la part de dalt del puny, en el nus, són els mesos que tenen més dies, com per exemple el gener, que en té 31, i en canvi, just després, a la vall del puny, hi queda febrer, que en té 28, i cada 4, 29. Acordeu-vos-en bé, perquè saber els mesos de l'any us pot ser, algun dia, de gran utilitat. És ben bé que aquest parell de mariners poques ganes de fer feina tenen avui, i un li proposa a l'altre de fer un joc clàssic de mans. Preneu nota per si ara esteu aprenent a sumar i a restar, que us anirà molt bé. Es juga entre 2, cadascú amb un dit amunt de les 2 mans, i es tracta de tocar la mà de l'altre fent sumar els dits que tu tens a l'altra persona. Es van sumant dits fins a arribar a 5. A partir de 5 s'elimina una mà i guanya el que es queda amb una mà i a l'altra cap.
de mans. A un dels dos mariners no li quadren els números. Quan compta els dits, dic dits en lloc de números, de dits li surten 20. Ell compta de la manera següent. Dit 1, dit 2, dit 3, dit 4, dit 5, dit 6, dit 7, dit 8, dit 9 i 20. Ho heu entès? O és que li han pres el pèl? Sota la morera s'hi descansa la mar de bé, perquè a la gent de mar, quan descansem, també ens agrada jugar. I a vegades juguem a la morra. Que la morra és un joc que s'ha de cridar molt. És un joc que es juga entre dos. Cada jugador, a la vegada, diu un número, el número que creus, que sumen les dues mans. Guanya qui encerti el resultat. Un dels jocs dels mariners, més clàssics i d'aquests que en diuen de tota la vida, és necessari un rem. Aquest joc serveix per decidir qui guanya o qui té raó o qui decideix alguna cosa. Comença un dels dos posant la mà a l'extrem on ell vol del rem i guanya qui arriba dalt de tot posant les mans una darrere l'altra. A la gent de mar ens agrada jugar. I fins aquí aquest capítol que us hem mostrat uns quants jocs per si vosaltres també voleu jugar.